Xavier, és ben curiós, aquesta afecció que denominem melancolia, una afecció fisiològica, psicològica, espiritual, és cert, és una afecció i s'ha tractada com a tal. Ara, supos que has observat més de 2 i 3 vegades que hi ha individus que manifesten una tendència, que la cerquen, que la conreen, que experimenten allò segurament que deia Víctor Hugo de la melancolia, deia, és la bellesa d'estar trist. Carai, Víctor Hugo. I tant, i aquesta és una de les coses més estranyes, no? Perquè, efectivament, està tipificat des dels grecs, no? A més, com el pitjor dels estats de l'ànima. Melancolia en grec vol dir bilis negra, i per tant ja, encara que no sapiguem res de medicina, podem veure que alguna cosa massa bona no ho és, en principi, no? I els grecs ja l'identificaven amb un estat de caïment, de passivitat, de depressió. Hipòcrates, que és dels primers que hi va escriure mèdicament, podríem dir-ne, de la melancolia, va dir que quan la barreja de tristesa i de dolor dura més del que hauria de durar, acaba convertint-se en melancolia, no? Per tant, en principi diríem, home, és un estat per no desitjar-lo massa. Però també és veritat que a partir del Renaixement, recuperant una mica l'herència grega, passa a identificar-se la melancolia amb un estat de creativitat que fa que en el Renaixement s'identifiqui amb el geni artístic. És a dir, allò que normalment identificaríem la creativitat té a veure amb l'activitat, però resulta que no, que té a veure amb aquest estat d'extrema passivitat que és precisament el de la melancolia, no? I que segurament fa que pugui ser sentida o vista com un estat en el qual som exageradament sensibles a rebre les variacions de totes les coses, els colors, les paraules, els estats d'ànim, com si d'alguna manera allò de la ferida arrencada de la pell, no? Que fa que tot sigui molt sensible, molt sensible. És una afecció que confereix prestigi, se suposa que el melancòlic és una persona escollida o que es dedica a una pràctica artística o creativa. Està clar, i de fet, a partir del Renaixement no hi ha artista que no s'autorepresenti directament en un estat melancòlic. La melancolia potser és una condició inherent a l'esperit humà sensible. En el barroco y en el Renacimiento se entiende por hijo de Saturno el artista. I que li dona aquest aire tan pensarós i melancònic al filòsof. Aquest és un sentiment fortament present en l'expressió musical. Melanconia ve del grec melan, que vol dir negre, i holé, que vol dir bilis. I aquesta bilis negra s'associava des de l'antiguitat, i amb això passarà també al Renaixement, a aquest estat d'ànim que afecta sobretot el home de geni, a la persona que està destinada al pensament, a la creació artística, i que està dirigit pel planeta Saturn, que és el planeta de la Terra, planeta de les profunditats, el planeta també de la tardor, i que li dona aquest aire tan pensarós i melancònic al filòsof. Un dels termes que la filosofia ha pensat al llarg de la història i que justificarien aquest estat melanconiós del filòsof és l'escissió, el que els grecs anomenaven horismos. I, de fet, el filòsof seria aquella persona que, de manera conscient, arriba a comprendre la quantitat i la multiplicitat d'escissions i trencaments i ruptures i contradiccions que viu l'ésser humà en carn pròpia. I no només amb nosaltres mateixos, sinó respecte a la natura, respecte als desitjos, respecte a Déu, respecte al món en general. La melancolía no es exactamente una categoría filosófica, pero es una categoría cuasi filosófica. Es una categoría muy centrada en el barroco, aunque es anterior. De hecho, viene de la acedia medieval, pero sobre todo tiene su expansión en el barroco. Pero curiosamente ha renacido en nuestros días, es decir, que ha estado
perdida la melancolía durante muchos años, siglos, y en la modernidad vuelve de nuevo, ¿no? Su planteamiento clásico es un planteamiento astrológico. Melancólicos quiere decir que tiene el hígado negro, quiere decir que los arúspices que hacían los análisis de los cadáveres decían que uno de los caracteres típicos de los humanos era el melancólico, es decir, el que tenía el hígado negro, que quería decir que estaba bajo la influencia de Saturno, y por lo tanto son las criaturas saturninas, los hijos de Saturno, ¿no? Y que por lo tanto tenían unas características psicológicas dadas. En general, estas características se han adscrito casi siempre a los artistas. En el barroco y en el Renacimiento se entiende por hijo de Saturno el artista. El artista en su faceta activa, pero está el melancólico en su faceta pasiva, que es Hamlet. El melancólico en su faceta pasiva es el hombre que no se decide por nada, que está en la duda perpetua, que se encuentra paralizado justamente por esta característica peculiar que es el hígado negro. Actualment, el terme melancolia en psiquiatria ha caigut en un cert desús quan havia estat durant segles una de les paraules bàsiques de la terminologia psiquiàtrica i per la descripció d'aquests estats. De tota manera, encara persisteix en les classificacions més modernes com per especificar un tipus de depressió especialment greu que té uns trets que abans en dèiem endògens, que són les depressions més marcades per la fisiologia, la constitució, l'herència, i que normalment tenen una gravetat superior a altres tipus de depressions. És important separar el que és estats de tristesa o de melancolia normals, anem a dir, que tots podem experimentar i que tothom experimenta tard o d'hora al llarg de la vida, del que és el que la psiquiatria i la ciència moderna entén com la depressió o, dit abans, la malaltia de la melancolia. Són dues coses molt diferents perquè es pot arribar a confondre i la gent que no ha estat a la vora o no ha patit un estat depressiu patològic, doncs pot arribar a pensar que això simplement s'assembla a la tristesa normal i no és absolutament el cas. La depressió és una malaltia del cervell, és una malaltia total del cervell, de l'ànima i del cos. Efectivament, la melancolia molt lligada, diguem, al sentiment de tristesa, molt lligada al sentiment de nostàlgia. Doncs és un registre expressiu amb una llarguíssima tradició al llarg de la història de la música. Que la pròpia música, com a llenguatge, té molt a veure amb aquest sentiment de melancolia que tantes vegades ve associat en el propi pas del temps, aquests rellotges de sorra que ja apareixen en el gravat meravellós de Durer, i la música no és res més que això, és justament el pas del temps viscut, interioritzat en la memòria. Per tant, potser això també li dona una singular, diguem-ne, capacitat d'arribar al fons del nostre propi ser, a l'hora, diguem-ne, de transmetre aquelles emocions. Possiblement hi hauria una de peça musical que seria gairebé la referència canònica. Ens en anem a començaments del segle XVII, que és una meravellosa cançó amb acompanyament de llaüt de John Dowland, Flow My Tears. Però després hi ha molt romanticisme i, de fet, fins avui mateix, aquest és un sentiment fortament present en l'expressió musical. Plató instaura la distància i la contradicció entre dos mons. Un món, que serà el món sensible, el món natural i aparent, i el món de les idees, el món de les perfeccions ideals.
Però no content amb això, Plató també col·labora i recull una tradició que instaura una segona escissió, que serà l'ésser humà. L'ésser humà també estarà travessat per una escissió interna que l'esquinça, que el talla profundament en el seu propi ésser, que és la coneguda escissió, dualisme antropològic que anomenem cos i ànima. A la República, Plató explica un mite en el qual ens explica quina és la funció de l'ànima dintre de totes aquestes escissions. Originàriament, deia ell, les ànimes vivíem totes en el paradís. Vivíem totes feliçment en el món de les idees, contemplant-les, habitant amb elles i sent, per tant, felices i afortunades. Però el destí de les ànimes, diu Plató, no és quedar-se en aquell món, sinó que tard o d'hora són cridades i obligades a abandonar aquest cel de les idees, entre cometes, i entrar a formar part d'un cos, entrar a formar part d'un ésser humà i, tal com l'ànima té per funció, animar-lo, donar-li vida. L'ànima, en aquest procés d'abandonament del món en el qual se sent més afí, pateix una mena com d'oblit, un atac d'amnèsia, diríem, en termes moderns. I a partir d'aleshores, diu Plató, de manera molt poètica, que el coneixement de l'ànima en aquell moment, el coneixement del filòsof, serà record. L'ànima haurà de fer un esforç de reminiscència, diu Plató, per tal de recordar i retrobar totes aquelles veritats, totes aquelles idees absolutes, tots aquells sols que il·luminaven la seva vida en un altre món. I per això el filòsof viu melanconiosament. A veure, sí que hi ha alguns elements purament tècnics, que jo crec que finalment tampoc expliquen molt, però és el que podem dir. Per exemple, el mora menor, el fet que la música sigui uns acords menors, més foscos, sembla que la fa especialment adient a transmetre aquest tipus d'emocions, en contrast amb altre tipus de, per exemple, joia, que seria, diguem-ne, més propici a fer-ho un mora major. També el fet que la línia melòdica va davallant. Això també és una figura que fins i tot en el barroc, això estava perfectament estructurat, les figures retòriques. Clar, doncs, un sentiment de baixada s'associava, per exemple, a la pèrdua de l'estat de gràcia, tant al pecat, però també a la pròpia idea de mort. Per tant, això també tindríem aquesta presència d'aquesta baixada en aquesta meravellosa cançó de Dowland. També podríem parlar d'una certa monotonia rítmica. La monotonia rítmica la trobarem associada tant en aquest sentiment, diguem-ne, d'intimitat que es mira a si mateix i, per tant, fomenta aquest registre expressiu d'entotsolament i de melanconia, com també el sentiment de passivitat que en si mateix també ens porta al mateix terreny. Llavors això també ho trobarem en aquesta peça d'Owen. El primer que veu una mica la depressió com una malaltia és Hipòcrates i la medicina grega en general. La teoria dels humors no deixa de ser una explicació naturalista d'un estat que és psicològic, anímic i conductual. Fins a aquell moment tot eren els esprits, els déus que influïen en l'home i ningú s'havia plantejat que això podia ser una alteració del cos i de l'home, de la fisiologia humana. Evidentment, la teoria dels humors és una teoria que no explica el que és la depressió tal com l'entenem ara, però és una primera aproximació. Després, al llarg de la història, hi van havent aportacions amb un parèntesi o amb un incís que és l'edat mitjana i la influència important del cristianisme a Europa, almenys, que introdueix un element que de fet arrosseguem encara, que és la idea de culpa. La depressió, els estats d'abatiment com a culpa, com un pecat. Qui està així és perquè ha fet alguna cosa malament i ha d'assumir la culpa d'aquesta mala acció. Això, ja dic, actualment els psiquiatres encara ho veiem en certa forma perquè molts malalts nostres que tenen depressions greus pateixen sentiments de culpa que en part es poden atribuir a la pròpia estat anímic que fa que tot ho vegis malament, tens pessimisme, tens culpa, tens sentiments de ruïna, tens hipocondria, tens tot lo dolent, però jo crec que també aquesta influència històrica, cultural i religiosa de la malaltia com a culpa encara l'arrosseguem, quan des de fora ho veiem
com un estat que la persona, evidentment, té tan poca culpa com si ets diabètic o com si tens un càncer, ¿no? Exactament igual, ¿no? En realidad, la melancolía quiere decir, o viene a significar, alguien que está paralizado en el presente porque cree que el pasado fue mucho mejor. Lo estoy diciendo de una manera brutal, pero viene a ser así. Cree que en el pasado todo era estupendo, o a él le fue muy bien, o las cosas eran mejores, etc. Y el presente es horroroso y no hay tal cosa como futuro. Es imposible pensar en el futuro. Entonces se queda paralizado. El documento más célebre sobre la melancolía es el grabado de Durero, el célebre grabado de Durero, un bellísimo grabado, en el que en primer plano se ve a una gigantesca mujer muy ataviada, con la mano en el mentón, reflexionando, y está lleno de elementos astrológicos muy curiosos, el grabado. El melancólico, por lo tanto, era alguien que, de hecho, no vivía en el tiempo, porque como su vida estaba en el pasado y no en el presente, y no había futuro, de hecho, llevaba la vida de un muerto, la vida de un muerto. L'home renaixentista és l'home de geni. Comença a ser aquell artista, aquell filòsof, aquell científic, aquell pensador, que se sap excel·lent, que se sap diferent de la mediocritat comuna. Però al mateix temps, aquesta clarividència de l'ésser humà la paga el preu de saber la seva finitud. I aquest és el preu que l'home de geni ha de pagar. Aquesta és la melancolia que l'atravessarà des del principi dels temps en el Renaixement. És la primera vegada que es viu com una veritable escissió dintre del poder de la raó i del poder de l'ésser humà. Més que relacionar l'home de geni o la genialitat o la creativitat, que diríem ara, amb la melancolia o, com s'havia dit també, amb la psicosi, amb l'esquizofrènia, per exemple, avui en dia més aviat ho tendim a relacionar amb el trastorn que en diem bipolar, que és una forma especial de la depressió i de la melancolia que està associada a estats alterns de depressió i d'excitació, d'eufòria, d'hiperactivació. Clar, en aquests estats, la persona de talent, la persona, l'home sensible, l'home creatiu, està com hipercreatiu, està més activat que mai i, per tant, és quan sol produir el màxim de la seva obra i, de vegades, les millors obres. Això està bastant ben estudiat ara i ja dic, la tendència actual és no tant a relacionar malalties més greus com l'esquizofrènia o la melancolia en si mateixa, que és molt poc productiva en general. L'home melancòlic és un home bàsicament inactiu. Un dels trets clínics de la depressió i de la melancolia és la inactivitat motòrica, o sigui, et paralitza d'alguna forma. No estàs paralític, però no et mous poc, parles poc, tot està alentit. Clar, en aquestes condicions la creativitat no existeix. Però el bipolar, quan surt d'aquesta depressió, passa molt sovint a estats diametralment oposats, en els quals sí que es pot trobar aquesta supercreativitat. Evidentment, amb el talent de base. La malaltia en si, per si mateixa, ser bipolar per si mateix no genera cap creativitat. Has de tenir alguna cosa més. Claro, alguien podría pensar, ¿toda melancolía es mala? ¿Es la melancolía una categoría maligna? No necesariamente. Los ejemplos, digamos, históricos, realmente plantean personajes muy torturados y que tienen un final terrible, como el propio Hamlet, ¿no? Pero no necesariamente. En arte hay una mirada melancólica que ha existido siempre. Ha existido. Antes le citaba el grabado de Durero, es decir, que en pleno Renacimiento, ¿no? Pero podríamos irnos más atrás, la célebre acedia de los monjes medievales, etcétera, ¿no? Esa pérdida de la voluntad, esa abulia, ¿no? Pero también en la modernidad, o en el romanticismo, en el XIX y en el XX, ¿no? Hay una mirada melancólica en las artes. Hace unos años, no recuerdo ahora si hace 3 o 4 años,
Uno de los teóricos del arte más interesantes en Francia, que es Jean Clair, hizo una enorme exposición que se llamaba así, ¿no? Melancolie. Y ahí aparecían miles y miles, cientos y cientos de ejemplos, digamos, de figuras que encarnaban la melancolía. Y no todas eran malignas, aun cuando, desde luego, por ejemplo, había una enorme cantidad de arte nazi, porque claro, evidentemente el arte nazi era un arte melancólico de los pies a la cabeza, ¿no? És una experiència tan extrema del ser humà, de l'esperit humà, que forçosament deixa un rastre i deixa una empremta, i segurament la persona que això ho pot processar positivament li és un enriquiment d'alguna forma. Estic pensant, per exemple, en el cas de William Styron, l'escriptor americà, que patia o pateix depressions i ha escrit un llibre en el qual descriu aquesta experiència terrible, però, clar, per exemple, és un cas en què transforma la seva experiència en una obra important i que és de valor per tothom i que demostra que, a l'haver passat per aquest trànsit, li ha donat a ell una visió del món i unes experiències que, sens dubte, si se'n surt, clar, són després enriquidores, per ell i pels altres. Però això són casos excepcionals, també, no és l'experiència normal, aquesta. Hegel, amb l'idealisme alemany, contravenint a tots els poetes romàntics, que és l'explosió absoluta d'aquesta escissió i que s'alimenten d'ella, Hegel, insatisfet per això, intenta fer de metge, mai més ben dit en el lloc on estem, intenta fer de metge que curarà a curosos punts de sutura totes aquestes escissions per tal de fer de nosaltres un ésser unitari, per recuperar aquella unitat perduda. És coneguda la tesi de Hegel, segons la qual, en la realitat, hi ha una dialèctica interna que s'alimenta de dos termes contraris, la tesi per una banda, l'antítesi per una altra, però Hegel, de manera optimista, pensa en la possibilitat d'aquests dos termes contraris apuntin cap a una reconciliació. Beethoven probablement ens costi més trobar pròpiament aquest sentiment tan present en Schubert, realment de nostàlgia, d'entatsolament, potser perquè en Beethoven ell encara, diguem-ne, creu en l'optimisme de la raó. En aquest sentit, Beethoven és més hegelià. I en Beethoven, diguem-ne, tot el conflicte finalment acaba esclatant, diguem-ne, i fent del tot un quelcom orgànic i global. En el cas de Schubert, no. Schubert ja no troba, diguem-ne, consol en aquest sentiment de totalitat que li dona empar. I, per tant, la seva música és molt més trista, diríem, que sol ser-ho en general la de Beethoven. Però en Beethoven hi ha un exemple de tota manera meravellós, amb un dels últims quartets, que és l'opus 132, en què ell parla de cançó de gràcies d'un malalt per haver-se curat, on jo crec que hi ha una antítesis meravellosa en la música d'una expressió quieta, sossegada, que alhora contrasta de manera, diguem-ne, esfereïdora amb uns raptes realment d'entusiasme. Cuando la melancolía ha regresado en el siglo XX, ha regresado de una manera muy curiosa. El último episodio ha sido la película de von Trier, que se llama así, y que es una película curiosísima. No se puede decir que te gusta o no te gusta, es una película que te interesa o no te interesa. Es la célebre pregunta de qué haría usted si viniera el fin del mundo, ¿no? Que no es fácil de contestar, uno no lo sabe. Y realmente el ambiente actual es un ambiente que piensa, sí, es verdad, en cualquier momento puede venir el fin del mundo. De hecho, la crisis económica, la crisis global, ha sido un pequeño fin del mundo, todavía no ha terminado y no sabemos si al final lo será, però podria ser-lo. La música, efectivament, pot curar, no? Però alhora la música també ens pot fer emmalaltir, probablement. A veure, George Steiner ha escrit en el seu, em sembla que és el 6è capítol de La Errata, no? Ha escrit un capítol meravellós sobre la seva relació amb la música i ell assenyala molt aquesta i altres tipus d'ambigüitats. Jo penso que aquest sentit irreprimible de pèrdua
insisteixo, ja és present en la pròpia factura de la música. La música és temps organitzat, deia Stravinsky, és temps que s'escola. De fet, la música no arriba ni a existir. Això em fa pensar en un aforisme de Lichtenberg, que parlava d'un rellotge de sorra. I clar, el rellotge de sorra no solament és un símbol del temps que fuig, sinó que a més és un símbol de la pols en què ens convertirem nosaltres. Clar, la música, probablement de manera més immediata, pot ser entesa amb una analogia, amb aquesta mateixa forma de gastar el temps, no? I que només existeix per la memòria. A mi m'agrada molt recordar, aquell comentari de Cioran, quan parla que Déu pot sentir-se molt agraït a Bach, perquè realment la gent, a través de la música de Bach, tenen aquesta mena de contacte amb una esfera, que va molt més enllà, no? Jo crec que és aquesta esfera, hi ha un relat meravellós a Vels, que m'agrada molt, la porta en el mur, que és una porta, que té a veure amb l'èxtasi, no? Té a veure amb aquest sentiment que escapes en el medi habitual de la teva vida, de la vida, que ens determina a tots en el dia a dia, no? I sembla que hi ha moments que pots escapar amb una dimensió diferent, que no vol dir ni una dimensió religiosa, ni una dimensió... Però jo crec que sí que té quelcom d'espiritual. Clar, la música té aquesta potència, com tot l'art ho té, i jo crec que això va molt associat també amb aquest sentiment que dèiem de melancolia. Si tu has vist, si has tingut una mica aquesta percepció d'aquest èxtasi, en un moment que quedes en el món, és lògic que quedis, submers en aquest sentiment melancònic de pèrdua del que tu mateix a dintre has sigut capaç de veure. Els autors de l'Escola de Frankfurt possiblement són els que més han criticat aquest intent hegelià de curar la escissió, d'establir una síntesi superadora i reconciliadora en la qual l'ésser humà acabaria sent definitivament u. Dintre de l'Escola de Frankfurt trobaríem l'autor melancònic per excel·lència, que és Benjamin. Walter Benjamin és el que està més atent a totes les víctimes que la història ens ha deixat, a tot el desconsol que la història ha provocat. I és el que elabora una metàfora en l'última de les seves obres, abans precisament de suïcidar-se a Portbou, que anomena Tesi sobre la filosofia de la història. Arrenca del quadre de Paul Klee que ell portava sempre sota el braç i que és la imatge d'aquell àngel que s'anomena Angelus Novus. És l'àngel de la història, ens dirà Benjamin. És un àngel que té les ales exteses i que mira astoradament cap al passat, del qual li ve una tormenta paurosa que l'empeny cap al futur. L'àngel està tan espantat del que veu, el seu rostre és el rostre de la humanitat, que sap que potser aquell progrés que ens havia de curar de la melanconia, aquell progrés és només una catàstrofe, diu ell. I cried a river over you. La depressió i la melancolia també tenen una arrel externa, òbviament. Les causes que ens envolten, els fets negatius de la vida, fa que et puguis deprimir, òbviament. La vida en si mateixa pot ser vista com un trànsit tràgic i la perspectiva, evidentment, no és massa engrescadora. Per tant, la melancolia potser és una condició inherent a l'esprit humà sensible. Yo creo que sobre la melancolía lo más inteligente que se ha dicho, no lo ha dicho un filósofo, sino una actriz, que es Simone Signoret, que escribió su propia autobiografía con un título que me parece soberbio. Dice, la nostalgia ya no es lo que era. El viatge d'hivern de Schubert, què té al principi? Doncs té aquesta idea, diguem-ne, de fatalisme, no? De la rara del món que gira i que nosaltres no podem escapar, no? Però el ritme no canviarà, tota la cançó. Però hi ha un moment que això és una cosa típica, diguem-ne, en poesia, en Heine, no? Quan hi ha un moment del contrapunt irònic, què passa amb la música? És com un consol. Però, clar, que és una il·lusió, literalment, tornem a agafar el mora menor. Després d'haver fet
però llavors tornem al Mon Amour. Però, esclar, ara encara sona més trist que abans, perquè literalment hi ha hagut una desil·lusió. Doncs hi ha una cançó, diguem-ne, de Schubert sobre